Farem una fideuà de marisc amb tot just 3 ingredients. Els fideus fins de cabell d'àngel, al 0, cues de gambes ja pelades i un brou de marisc. En aquest cas és un brou d'escamarlans, però bueno, amb que sigui de marisc, cap de gamba, el que faci falta. Comencem torrant els fideus amb el foc a tope i sense oli. Es tracta d'anar-los remenant contínuament per evitar que es cremin fins que tots estiguin torradets. Ja anirem fent una mica de passes amb el procés, però bàsicament és això, heu d'anar remenant tota l'estona fins que estiguin tots torrats. Podeu començar així i després us podeu ajudar d'una cullera de fusta. Baixeu una mica el foc ara i veieu, al cap d'un parell de minuts ja comencen a estar uns quants torrats, però queda una miqueta, Un parell de minuts més tard, això ja té aquesta pinta. Ara el procés s'accelera bastant. Amb un parell de minuts més probablement ja estarà fet. Per cert, mentrestant, escalfeu el forn, poseu-lo a 250. I un parell de minuts més tard, com us he dit, això ja està. 6 minuts he trigat. Posem les gambes amb cru, barrejades amb els fideus, i ara mullem amb el brou. Estarà 5 minuts aquí i 5 minuts al forn. Això ja ha començat a coure's, i com us deia, 4-5 minuts aquí i la resta al forn. Recient sortida del forn, veieu que els fideus han de quedar cap amunt,